Tots els aquí presents desitjam i esperam que això no torni a passar. Però vostè i jo, senyora presidenta, sabem que no només és possible que torni a passar, sinó que és probable, i és probable que s'ocorri amb més intensitat i amb més freqüència. I amb aquesta legalització que vostès han fet amb el decret de simplificació administrativa, vostès, senyora Proens, i no ho deim avui, fa moltes setmanes que ho venim dient, fa moltes setmanes, estan posant en perill la vida de les persones, perquè són zones inundables. Hem de ser conscients que estem exposats en aquests fenòmens meteorològics adversos. Però jo crec que la gent avui no vol que s'utilitzi aquesta desgràcia a la disputa política. Que haurà moment de xerrar, de debatre i d'escoltar. Aquest clam que hi ha en el carrer és perquè els ciutadans mos demanen, tal com han fet a la declaració institucional, aquesta unitat per donar una resposta des de la col·laboració i la cooperació institucional en els afectats i no en la batalla política.